Bona vesprada. 8:03. Ha vingut ja Paco, com heu vist, coneix. Donem començament per al ple. El primer punt del dia és aprovació, si escau, dels actes de les sessions anteriors. Vots a favor? No. Per unanimitat, s'aproven. Segon punt, donar compte de la correspondència de registre d'eixida i d'entrada de l'Ajuntament. Donar compte? Alguna... Sí, alguna cosa? Vols llegir el número? Volem que llegis els números? Ja sé que no. Donar compte de les resolucions d'alcaldia. Donem compte. Una pelota. El punt número 4 és el de modificació del règim de sessions del ple de la corporació. Expliquem un poc aquest punt. El que sometem a consideració del ple és la proposta de canviar la periodicitat de les sessions ordinàries del ple, que fins ara eren de les sessions ordinàries els mesos parells, l'últim divendres de cada mes parell, però una de les associacions que fa ús de l'auditori ens demanava per favor que canviarem el dia. Considerant que n'hi ha 2 dies en la setmana en què ninguna associació fa ús, la proposta que duem al ple és que es canvi de divendres a dijous, l'últim dijous de cada mes parell. Saps? Alguna cosa? Bona vesprada. Jo soc dels que pensa que la política no sols hauria de poder participar els quals, sinó que haurien de poder participar tots com a símbol de democràcia saludable. I el canvi d'horari pense que perjudicarà clarament al sector d'estudiants que, com jo, entre setmana estudiem a València, Alacant, Castelló o arreu del territori. Per descomptat, entenc que el problema que té en concret la banda crec que és l'associació afectada i no vaig interposar els interessos meus al benefici general de tot el poble. I per suposat continuaré vinguent al plenari malgrat que realitzen entre setmana i hagi de baixar a València. Però abans de prendre qualsevol decisió, des de Compromís proposem una reunió no sé si m'ho suposa. Des de Compromís proposem una reunió amb els 3 portaveus dels grups municipals i el president de l'associació afectada per a buscar una solució consensuada que siga beneficiosa per a totes i tots i sempre pensant en la participació ciutadana que siga el dia més adequat i l'hora més adequada. I això és la nostra proposta. Bé, sobre l'hora sí que és un compromís és un compromís que teníem en el nostre programa electoral de que tots els plenos estarien després de les 8 de la vesprada. Durant anys hi ha hagut un horari un poc intempestiu que impedia l'assistència i l'hora és més responsable. En el moment en què es van juntar el portaveu de Compromís i el portaveu del Partit Popular en mi per a preparar aquest ple, ja vam dir que nosaltres no teníem problema d'estudiar un altre sistema que poguera permetre l'assistència de tots els membres, com ho hem fet sempre, que sempre hem consensuat amb el grup ple extraordinari que pogueren estar la majoria. No tenim cap problema de, com ja vas comentar al portaveu, de durant la setmana de no parlar. Tampoc tenim problema de retirar aquest punt i acceptem, no? Si no hi ha cap problema per part del Partit Popular, ho retirem i agafem aquesta proposta. Vale? Si tienes mòbils de selecció, per favor. Molt bé, sí. Següent punt del dia és una moció que ens fa arribar la Federació de Municipis i províncies de la Comunitat Valenciana en contra de la corrupció. Va ser llegir un resum. La Federació Valenciana de Municipis, Províncies i Institució Municipalista de la Comunitat Valenciana davant dels casos de corrupció política que estan colpejant la vida pública i demanda dels càrrecs electes que representen, demanda la unitat del municipalisme valencià en contra de la corrupció.
O sigui, diu que les institucions hem de promoure i fomentar el rebuig a la corrupció. És la nostra obligació. Som servidors públics que hem de vetllar per una gestió pública responsable i d'equitat sotmesa a la llei. Per tant, proposa diferents acords entre els quals diu exigir l'obligació de reposar els diners públics dels ciutadans per a aquells que han comès un delicte. Exigir l'actuació immediata i pública per part de les formacions polítiques per a la separació de responsabilitats i o representació dels corruptes. Exigir la retirada dels honors públics a les persones corruptes en totes les seues modalitats, plaques commemoratives, places, estàtues, condecoracions, instant a les entitats ciutadanes al suport d'aquestes accions. Exigir el compliment rigorós de la llei i els mecanismes de control en la gestió de les administracions públiques i rebutjar la corrupció en totes les seves formes i lluitar contra aquesta en tots els àmbits de la vida pública, promover la qualitat de la democràcia, presidida per l'ètica i la dignitat, i defendre en nom de la societat valenciana treballadora, honesta i lamentar profundament l'estafa econòmica i moral que els corruptes ens han somès. Això és el que planteja la moció, que Ramon a part la corrupció ha castigat aquesta terra i és molt trist que allà on anem València no siga reconeguda per la riquesa cultural que tenim, sinó per el comportament de 4 miserables que han utilitzat la política per enriquir-se. Esperen més de 4, per desgràcia sí. Aquesta moció espera que tinga el recolzament de tots els partits que formen part de l'Ajuntament i que no s'utilitzi per atacar-nos uns als altres. Farà l'últim ple, com hem aprovat en la sessió, el portaveu del Grup Popular va dir unes paraules i li reconec la gallardia i valentia d'admitir el problema que ha sortit dins del ser del seu partit sense intentar escampar a poder d'undre als demés. Te ho agraeix, ja te ho vaig agrair aquest dia, t'ho torno a dir ara, Daniel. ¿Alguna palabra sobre la moció? Sí. Nosaltres compartim i agraïm aquesta moció i volem deixar patent la nostra postura. Fa uns anys, tot el rebombori de la Fórmula 1, l'Amèrica Star, etc., Rita, Camps, es veien que anaven a posar València en el mapa. Ara podríem dir que ho han aconseguit. Tot els dies apareix València a les notícies, absolutament tots, però amb una nova trama de blanqueig de capital o financiació il·legal. Des de Compromís a les Corts mai vàrem acatxar el cap i mirant-nos als ulls es varen dir corruptes a la cara. Ara, uns anys després, ja estan fora del govern i els han saquejat per una quantia incontable. Un govern on gestionaven els diners de totes i tots, d'on clavaven la mà a cada 2 per 3. S'han burlat de la gent, s'han burlat de totes i tots. Des de Compromís per Castelló de Rugat condenem completament la corrupció a la que ha sigut exposta els nostres veïns i veïnes i un poble treballador i honest que resti a veure amb aquests delinqüents. D'igual forma i en l'àmbit local instem a l'Ajuntament a prendre mesures concretes de transparència per establir mecanismes per evitar qualsevol cas de corrupció. Res més, gràcies. No vaig a... Potser estic nerviós perquè vol dir unes altres paraules, però vaig a dir les més planetes. No vaig a justificar a ningú corrupte del Partit Popular. El que sí que vaig a dir és que la presumpció d'innocència està ahí. Fins que no es juzguen, no són culpables. Segon, que els nombrats alcaldes del Partit Popular aquesta setmana estem dient que Compromís, Partit Socialista, també van a juzgar-los. Són culpables, ho veurem. Quan el jutge, ho diga. Estan testificant, Damián, igual com és del PP. De moment, estan testificant. Si són corruptes, sóc el primer que se'n dol la corrupció, més es dol en la cara. Com l'altre dia ja ho vaig dir, per mi la corrupció, i anem a apoyar per suport la moció contra la corrupció, perquè tot el que sigui en contra de la corrupció ho acceptarem. Sé que el meu partit ha estat molt afectat. No m'agrada que es nombre a Partit Popular, perquè així creiem que si som 4 polítics del Partit Popular, ninguno dels 4 està cobrant. Sin embargo, si tinguem estos totxos, treballem, ens reunim, i sin embargo ens claven sempre dins del mateix foc.
No és així. Nosaltres som del Partit Popular perquè tenim unes ideologies polítiques, no per apoyar quatre corruptes. Ja en reunions tancades en els dos portaveus, jo penso que ho he dit prou clar, que si fora per mi, lo dels corruptes no es pararia així. Perquè jo seria molt més dur en la corrupció, molt més dur. Però que s'ataque d'aquesta manera al Partit Popular i primer, sense primer o sense previ juí o sense prèvia sentència, primer deixem el juzgat, després es culparem. Si Rita ha fet alguna cosa, no patim i serà del Partit Popular. Però deixem primer que es juzgui. Bé, jo diria que aquesta moció espero que no s'utilitzarà per repartir culpes entre tots, un fracàs de la presidència d'esta taula. Siguem seriós. Així n'hi ha hagut un problema, seriós, la imatge de la nostra terra ha sigut forcejada. Les paraules del portador de Compromís reflexaven una època on estava qui estava, i les paraules del portador de Compromís no s'assenyalava ningú més que s'assenyalava una època. I la presumpció d'innocència existeix. I els fets notables també, palpables i coneguts per tots. I responsables són els corruptes, els que hem permès la corrupció, els que hem votat a representants corruptes, responsables són tots, culpables no. I espero que siga una oportunitat l'entrada de gent jove, de nova gent en els diferents partits polítics, per a que n'hi ha d'haver aquest canvi. No passarà mai si ens dediquem a repartir-nos runa entre tots. I si acabem una intervenció altra vegada per cadascú. Jo solo volia remarcar que clar, la presumpció d'innocència està ahí, però hi ha els jutjats, i Blasco, i Fabra que estan a la presó, d'això ja en parlem, ¿no? Entonces, en este intent que del portaveu del Partit Popular de todos somos iguales, que acabava de Compromís el mateix pot, en quant els casos que han aparegut en la premsa han sigut un intent del Partit Popular del que estic dient d'intentar de todos somos iguales, perquè han imputat justament a Rosa Pérez, que va ser la que va denunciar a Rus, i a Emili Altur de Compromís, que va ser el que va presidir la Diputació de València. Entonces, en este intent, justament ja s'ha realitzat el jurí, va durar menys d'un quart i es va acabar, i s'ha alçat la Diputació, i que res no s'ha dit. Nosaltres tenim les mans netes i ens les podem mirar sense cap problema. Bueno, jo ja vaig a passar, perquè està clar que en un any els amiguismes de Compromís, en sanitat i en tot, han sigut prou brutals. No vaig a parlar d'aquest tema perquè la veritat, que tiempo al tiempo, ja saldran els leones, i a sols no n'hi ha una imputada, que tu t'has caracteritzat a una, però no n'hi ha una, n'hi ha més. I ja ens veurem quan el juzgui, perquè si el Partit Popular el juzgue i és culpable, jo seré el primer en dir fora del meu partit. El primer. Però hasta entonces diguem que la justícia faci el seu camí. No vulgueu vosaltres llaurar un camí per al costat que va ser que no. Molt bé, i aquesta és la moció que anem a votar tots a favor, perquè no fem les altres. Vots a favor de la moció contra la corrupció? Per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, la moció presentada sobre la commemoració del Dia Internacional del Dia de la Dona. Una moció també que fa arribar la Federació de Municipis. Com sabeu, s'aproxima el Dia de la Dona, en Castelló farem una programació al voltant d'això i volíem que en el ple d'avui, simbòlicament, tinguem en compte la propera festivitat i un poc els acords que tenim són els següents: commemorar el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona, promovent esdeveniments dirigits a reforçar el principi d'igualtat entre dones i homes. El compromís de totes i tots en el treball comú per evitar tot tipus de desigualtat a través de les institucions que representem, començant per la total incorporació de la dona en els càrrecs de responsabilitat política i social per a garantir una actuació conjunta des de dins de les nostres organitzacions. Apostem per una solució integral per a l'eliminació definitiva de la violència de gènere, tant a través de la prevenció com de la lluita contra la violència exercida cap a les dones.
creiem necessari habilitar tots els instruments legals pertinents per a la total erradicació d'aquesta lacra social, així com la creació de formes de participació, s'aposta per una actuació conjunta de les institucions i la societat civil per a concretar mesures d'actuació que faciliten la coordinació d'actuacions. Considerem que el dret a la igualtat ha d'inculcar-se des de la infància, sent aquesta l'única forma d'aconseguir que en el futur els homes i les dones convisquen d'una manera igualitària i solidària, per la qual cosa és necessari potenciar la coeducació en l'escola a través de tot el nostre sistema educatiu. Que és imprescindible que la dona compti amb tots els mitjans per a la seva consideració en el món laboral a través de les mesures positives des de totes les institucions, com són els plans d'igualtat i en particular des de les nostres corporacions locals, per aconseguir una major conciliació amb la vida familiar entre homes i dones. Els ajuntaments, com a administracions més pròximes, a tots els ciutadans i ciutadanes ens comprometem a realitzar el màxim esforç per a contribuir al desenvolupament d'una forma pròxima i quotidiana de tots els plans i programes que ens conduïsquen a l'enfortiment d'una societat igualitària i sense discriminacions. Molt bé? Alguna intervenció? El Dia Internacional de la Dona se celebra el dia 20 de març, com ha dit Antonio, tradicionalment per reivindicar el feminisme denunciant el masclisme i els micromasclismes. Aquest dia commemora la lluita de la dona per la seva participació juntament amb l'home al camp del treball i, per tant, del dret a la independència econòmica i a la societat en general. Com ja vàrem fer en la moció que vàrem presentar el grup Compromís per condenar el masclisme, des d'ací esperem que el dia 8 de març estigui en temps de reivindicació i lluita per la igualtat de les dones. Només dir que el grup popular clarament va acollir aquesta moció perquè tot el que siga per a la igualtat entre homes i dones és favorable per a la societat. Molt bé, per concretar i m'agradaria que mostrar en acta, aquesta moció és molt general, la presenta la federació i jo convido les diferents forces polítiques que abans d'acabar l'any Castelló de Rugat tinc el primer pla d'igualtat que s'ha de fer a Castelló. Vale? Si la concreten en la paraula. I no res, passem a votar la moció. Vots a favor? En unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la moció presentada pel grup municipal socialista sobre la derogació de la llei 27/2013 del 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. La llei de la que parlem, la de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, per a que entenga tot el món, és una llei que obliga als ajuntaments a tots aquells gastos que no es facin, tots els estalvis que s'aconseguissin en els pressupostos, siguin obligats a pagar deute. Això és una cosa injusta perquè aquells ajuntaments que com el nostre estem fent els deures i estalviem i estalviarem per aconseguir treure Castelló del poc que estiga, si fem bé els deures els veïns no notareu cap diferència perquè no podem destinar aquests diners a serveis, a infraestructures, a ajudes, perquè aquesta llei, que com dic és molt injusta, ens obligarà a pagar-li als bancs. Uns bancs i un deute que aquesta corporació no ha generat, però que aquesta corporació intenta eliminar. Per tant, presentem els següents punts: derogar la llei 17/2013 del 17 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, aprovar una llei de règim local que reforça l'autonomia local, que garantís un sistema de finançament estable i proporcional a unes competències ben definides dels ens locals i aquelles que no són propis, previ conveni, puguen desenvolupar-se sense comprometre l'estabilitat pressupostària amb garanties de control i transparència de la gestió pública. Impulsar des del consens una nova llei d'hisendes locals que dote d'estabilitat, rigor i recursos les competències assumides per les entitats locals, de manera coordinada amb la del finançament autonòmic, definint amb claretat la participació de les hisendes locals en els tributs de l'Estat i en les de les comunitats autònomes. Bé, estem davant d'una llei clarament injusta per als ajuntaments i per a les persones, perquè el que fa és obligar l'Ajuntament a pagar els superàvits, com ha dit Antonio, directament als bancs i no poder reinvertir-los socialment a la ciutadania. Des de Compromís per Castelló de Rugat
sempre hem expressat com a lema que primer estan les persones i després estan els bancs. Però ens agradaria fer memòria al grup socialista. Esta llei ve precedida del canvi en la Constitució que van fer els dos juntets, PP i PSOE, en una noche de verano del 2011 per reformar de manera express l'article 135. El PSOE i el PP van pactar l'estabilitat pressupostària de que estem parlant de l'Estat en la Constitució, sense referèndum ni consulta, per supost. L'article 135 de la Constitució haurà de aquesta reforma el que deia era que resumidament primer anaven les persones i després els bancs. Però l'article, després de la reforma, per a contentar a la troika i en l'actualitat encara en vigor, el que diu és que ara primer s'haurà de pagar el deute als bancs que, per exemple, les pensions, la sanitat, l'educació, etc., a les persones. L'article 135 que PP i PSOE van reformar, per tant, va quedar i actualment encara en vigor de la següent manera. Todas las administraciones públicas adecuarán sus actuaciones al principio de estabilidad presupuestaria. Es decir, todas las administraciones públicas. Per tant, en aquest article s'inclou els ajuntaments. I d'ací és d'on es deriva aquesta llei injusta que avui el grup socialista insiste a debatre en aquest ple. Des de Compromís, per tant, volem esmentar aquesta moció per a que s'incloga també en aquest acord la modificació de l'article 135 de la Constitució que Partit Popular i PSOE de la mà van reformar l'any 2011. Pues passem l'esmena. És una cosa que... Partit Popular. Bueno, nosaltres pensem, hem estat valorant aquesta moció, és de veres que creiem que antes anaven tots a pólvora de rei, d'ahir es van fer els forats, per exemple, la Secretaria que pujava els 4 milions d'euros. S'havia de fer una llei que controlava. És de veres que es va fer una llei que hem vist que potser ens limita més a l'Ajuntament, que som els que més davant de la ciutadania estem, ens limita molt en molts aspectes. Per exemple, com ja ha dit Antonio, a l'hora de fer serveis, com poden ser serveis socials, educació, qualsevol cosa, potser aquests diners ens servirien per portar o per intentar millorar un poc els nostres serveis. Està clar que han de pagar, està clar que han de fer una llei que faci que el dèficit o el deute dels ajuntaments siga zero, que és el que hauria de ser zero, però també és de veres que ens hem de flexibilitzar les formes de treballar. Sobre l'esmena, la veritat que un poc de son, perquè aquesta setmana ens vam ajuntar, suposo jo que aquestes coses a l'esmena s'ha de posar a l'aprovació. Bueno, doncs el Partit Popular de moment va dir que no, perquè s'ha tingut tota la setmana per veure, per parlar-ho i per estudiar-ho, perquè nosaltres també ho puguem... Nosaltres també ho puguem estudiar, ens agrada parlar, ens agrada estudiar-ho, ens agrada veure i no ens agrada veure així. Entonces, anem a aprovar la moció degut a que, com així diu, pensem que sí, que s'ha de modificar aquest article i en el punt 3 posa impulsar des del consens una nova llei d'hisenda local. Esperem que sigui des del consens per fer-ho el millor possible, que siga entre tots els partits i no que cada canvi de govern tindran de fer una llei diferent. Ja no pareix, o sigui, per almenys les persones que estem així ja no ens pareix que això s'hauria de fer així. S'hauria de fer en educació, s'hauria de fer en sanitat, s'hauria de buscar sempre el consens, perquè si no en educació cada 4 anys tinguem una llei diferent, tinguem que al final l'únic que fa és perjudicar a la societat. Molt bé. El turno és així. Ara no. Tenia quants anys? Jo tinc 22. 22. Jo ne tinc 35. I a la meva vida m'ha enganyat moltes vegades. Tu 8 mesos, 6 mesos d'alcalde? 6 mesos d'alcalde. En esta taula ja he demanat disculpes pel meu comportament perquè jo m'enganyo i tinc la humilitat per acceptar-lo. El meu partit té 150 anys d'història, quasi. I en 150 anys d'història comès molts errors. N'està cometent i ne cometrà. I precisament la modificació del 135
És un error que els socialistes ja vam admetre, vam presentar a la Federació de Municipis ja fa molt de temps que es modificara, que havia sigut una idea nefasta, mal explicada i mal feta, i en cap cas hem acceptat l'esmena perquè ens sembla molt bé. La voluntat d'acceptar els errors i de no creure que sempre tens la raó és important, és una prioritat important. Aleshores, votem? A l'esmena o a... Primer l'esmena. Vaig a favor de l'esmena presentada. Vaig en contra. L'esmena queda aprovada. I ara votem la moció. Vols un segon torn? Vale. No, jo només volia dir que Dani que nosaltres quan fem la Junta de Portaveus ens reunim per explicar els punts, a l'alcalde explica els punts que van al dia i nosaltres expliquem cada una de les mocions que presentem i després es desenvolupa el ple com s'ha de desenvolupar, si no estem debatint. I les esmenes es poden presentar en el mateix ple. No. Jo sé com a vist que posa modificar l'article 137 de la Constitució que tant com el PP i el PSOE van decidir reformar l'any 2011 i quan es deriva la llei 27-2013 per tal d'interposar per damunt dels interessos de la ciutadania el dels bancs. Efectivament. No, al revés. Diu al revés. Dic que primer interposar l'interès de la ciutadania que el dels bancs. Jo pense que no és així. És que fer una llei pensant en que anava per ser, com diu Antonio, es faran coses bé i es faran coses mal. Nosaltres som del Partit Popular, el Partit Popular va fer aquesta llei, veiem que és de veres, que n'hi ha coses, n'hi ha punts que no estan bé, n'hi ha punts que estan tallant-nos massa peus de l'Ajuntament i no puguem donar-li a la ciutadania els serveis que haurien de donar-li i per això anem a votar a favor de la retirada d'aquesta llei. Però l'esmena està un poquet a en compte secretaria que ella és la professional així, que no deurien haver parlat després d'haver votat. Aleshores anem a votar vots a favor d'esta moció, per unanimitat, s'aprova. Molt bé. El proper punt és la moció presentada pel Grup Popular, sol·licitud de subvenció per l'IBI agrari. El Partit Popular basat en les dades de l'equip tècnic de l'ABA Zafa, on qual diu que les temperatures anormalment han disparat els costos de producció en el regadiu valencià. Un sobrecost de 6 milions d'euros al respecte en un any normal. Ha obligat al regant en incrementar l'ús d'aigua més de 40 hectòmetres cúbics durant els últims 2 mesos. És a dir, 5 vegades més amb el consiguient augment en els costos. Aquestes circumstàncies, motivades per els factors climàtics, s'han de tenir molt en compte i degudament valorades per al govern a l'hora d'aplicar alguns alleugeraments de tipus fiscal als agricultors. De la mateixa manera que s'apliquen millores fiscals a motiu de fenòmens com la pedra, les inundacions o la sequera. Per tot això sol·licitem que l'Ajuntament de Castelló de Rugat sol·licita a la Generalitat que destini fons de la partida de contingència del PQV a alleujar la càrrega impositiva dels agricultors, subvencionar la totalitat de l'IBI agrari que aquests paguen als ajuntaments. Que es doni trasllat del present acord a la Generalitat Valenciana i que es doni trasllat del present acord a les Corts Valencianes. Aquest és un poquet el resum de la moció. Com bé vam estar parlant-ho, les quantitats que van abonar-se, l'IBI rústic, no són disparatades. És una cosa, està clar que no anem a salvar la collita ni anem a salvar res de ningú agricultor, però també és veritat que el marge de beneficis dels agricultors és molt menut i tota pedra fa paret. Si un agricultor que té unes quantes hectàrees li puguem subvencionar i es pot guanyar per ell 100 euros, que potser ha sigut l'increment que ha tingut que fer en el regadiu, doncs benvingut sí. Des de Compromís agraïm aquesta moció del Partit Popular perquè és en benefici dels agricultors, però des del grup municipal Compromís pensem que en aquesta moció hi ha un error de conceptes. Jo m'explico. L'IBI o impost sobre béns immobles és un impost que cobrem les entitats locals però que depèn totalment del Ministeri d'Hisenda, que justament governa en aquest moment el Partit Popular.
un segon que acabi i després debatim. No és de rebut que la Conselleria s'hagi de fer càrrec de pagar l'IBI rústic quan està totalment infrafinanciada. És a dir, els valencians cobrem molt menys del que paguem, com ja es va debatre en aquest plenari a la moció que van presentar el grup Compromís per demanar un millor finançament per al nostre territori. Per lògica, no podem aprovar aquesta moció perquè no es pot demanar a la Conselleria que es faci a càrrec d'un impost que regula l'Estat. Seria com, per exemple, demanar a l'Estat espanyol que es fes a càrrec de l'IVA que depèn d'Europa. Per tant, des de Compromís per Castelló de Rugat, atenent que l'impost sobre béns immobles és un impost que cobrem les entitats locals però que depèn totalment del Ministeri d'Hacienda, del govern estatal i on la Generalitat no té res a veure, esmenem i sol·licitem la modificació de l'acord 1 per sol·licitar-lo a qui realment correspon, que és el ministre que gestiona Hisenda, el senyor Montoro, i ho passeu després. Jo crec que n'hi ha hagut un problema de comprensió. Clarament, el que jo entenc que demana el Partit Popular és que es subvencionen. Vol haver una subvenció, poden haver subvencions que complementen qualsevol pagament. No entenc. Evidentment, qui tindria que fer les compensacions seria el Ministeri, però el que sol·licita el Partit Popular és que n'hi ha una subvenció per part de Conselleria i tampoc entenc jo molt bé com ficar-nos en contra. Jo proposo canviar d'aquí, podem afegir-ho tot. És a dir, si Conselleria vol subvencionar, perfecte, i si el Ministeri vol subvencionar, perfecte. A mi el que em dol és que l'Ajuntament no paga diners, la veritat. Mentre no passi això, no n'hi ha cap problema. Compromís? No, però ara ell mos té que respondre a tots. A veure, com bé diu, això no és la primera volta que fa. O sigui, que s'ha altres voltes ha sigut per gelades, per pedregades, o sigui, mocions com aquestes s'han vist tantes, ¿vale? Com bé diu Antonio, això és una subvenció. A nosaltres ens agradaria que la Generalitat ho subvencionara. Si veguera que la gravetat és lo suficientment gran i la Generalitat volguera demanar-li al Ministeri que consideri pagar a ell aquesta subvenció, això ja és una cosa. Nosaltres estem demanant simplement que tinguem una partida de contingència per casos d'estos, per gelades, per pedregades, per coses d'estes, i que, si pot, mos puga subvencionar els seus agricultors. Posar-se en contra d'una moció d'estes, que ja no és que s'han presentat mocions, sinó que s'ha fet, les subvencions han sigut acceptades i han sigut pagat als agricultors, les pedregades, les gelades i tot. Ara és una més, vull que tornen a subvencionar per culpa de la sequera i ja està. Està clar que conforme ve i conforme el codi de paraula cada volta que parlen del Partit Popular, vostès sempre busquen la manera d'intentar tomar tot el que siga del Partit Popular, que em pareix perfecte. Així no ho diuen en redes socials, perquè quan us vaig contestar a l'última publicació de redes socials vau ser capaços de retirar 2 voltes la publicació. 2 voltes. No, sí. Quan vau penjar el plenari dels pressupostos, jo vaig contestar a les acusacions que em tiraren a mi en nom i apellidos i vau retirar les publicacions. Jo puc anul·lar el que vulga bonament. O sigui, mentre la secretària no em dirà res, puc dir el que vulgui. Jo demanaria tranquil·litat, perquè això no sé jo aquí com pot arribar. Bé, jo no entenc per què el Partit Popular vol que la Generalitat, que està infrafinanciada, que siga l'única comunitat autònoma que pague com si foren rics i que són pobres a l'estat espanyol, com vol que nosaltres, si només que subvencionen, en quant a l'IBI, ells mateixos des del Ministeri d'Hisenda poden agarrar i subvencionar-ho en el decret de sequia que fa els ministeris on realitzen les compensacions d'agricultors. És que és molt senzill. El Ministeri d'Hisenda és el que no deixa que la comunitat valenciana estigui financiada com deuria. I a més, vostès exigeixen
que siga la Generalitat la que subvenciona estigui agrari, però si és que nosaltres volem que estigui agrari i la subvenciona, per supost que volem que estigui subvencionat i que els agricultors no paguen. Però això s'ha de fer des del Ministeri d'Hisenda, que és de qui depèn el IBI. Bé, no entenc molt. A nosaltres ens ha triat, nosaltres estem defensant l'Ajuntament de Castelló de Rugat. No entenc molt bé aquesta discussió de que no volem que pagui el Consell, no volem que pagui el govern, que paguen tots. No entra, entenc per la vostra actitud que no entra la possibilitat de que s'afegisquen, de que en lloc de que sigui una modificació, que s'afegisca tot. Proposa una solució perquè crec que estem discutint una cosa que no li interessa a Castelló de Rugat. Retirem este punt i l'acordem i ens sentem i el consensuem entre tots. Us sembla bé? I així no tenim més temps per a parlar de part. Votem-lo de retirar. Bueno, la retirada del punt es vota sobre la taula. ¿Vale? Tenim que votar això. La proposta de retirar-la i fer-la. ¿Vale? Però, a llavors, jo si vull tirar la gana, puc tirar-la. Ah, no, si me dius que sí, sí, pensava que no havia tenido. A mi no em parece, perquè moltíssimes voltes, en aquest ple, segons tu també consultant, s'ha demanat la subvenció per als agricultors, per la pedra, per la terra, s'ha votat que sí, que és una ajuda per llaurar del poble, punto pelota. A mi no em parece. Ara la discussió és... Ja parlarem. No hem de retirar la moció. Si ells no volen, no la poden retirar. Jo ho sé molt, però per falta d'enteniment, nosaltres... No, Pere, això s'entén molt clar. Nosaltres li demanem una subvenció a la Generalitat perquè pagui als agricultors la sequera que mai han tingut, l'excés d'aigua que han tingut que tindre. Si vostès volen votar en contra i fer-se les nosaltres que vulguin, que es facin el que vulguin, és que hem exactament igual. És de veres que si després la Generalitat vol demanar-li al Ministeri el càrrec que ha tingut, jo preentenc que Castelló de Rugat és una població de la comunitat valenciana i nosaltres considerem el que ho han de demanar és a la Generalitat. Si després la Generalitat al Ministeri que Castelló de Rugat no ens escoltaran de la mateixa manera que si ho aprovem per unanimitat i va a la Generalitat. Així que no anem a tirar al darrere, vulguem que els nostres agricultors tinguin una subvenció. Es manté la... Si no volen, per tant, es manté l'esmena i la moció. Les dues coses. Molt bé, a l'esmena presentada per el grup Compromís, vots a favor, abstencions, vots en contra. I ara votem la moció. Vots a favor d'esta moció. Abstencions. D'esta manera convida el grup Compromís a que presente l'esmena en forma de moció i tindrà el recolzament del grup socialista. i del grup popular. Molt bé. Moció presentada pel Grup Popular sobre la plaga de la processionària del vi. El Partit Popular ha presentat aquesta moció. A la Comunitat Valenciana estem patint unes temperatures molt elevades. Vale? Quan tots sabeu, això ens afecta en molts àmbits. Un d'ells és als nostres paratges. Com sabeu, hi ha una plaga de processionària o any que vaig acudit a una serra, la pica o qualsevol cosa. Per entendre molt la processionària són les bolses aquestes de cucs que hi ha en espins, perquè de vez en quan potser no d'això. I el que està passant és que ja hem vist que en gener han començat a baixar aquestes erugues. Vale? En quan de normal ho fan en febrer, març i abril. Això ens provoca erradicar aquesta plaga. Vale? I amb això vull dir, això són uns cucs que el que fan és quan creixen, baixen i es claven de terra i entonces el que ens pot passar és que ja tinguem el problema, però l'any que ve aquesta plaga el que faria seria maximitzar-se. ¿Vale? Aquestes plagues controlades no poden afectar
ni als pins ni a res, però sí que és de veres que potser un pi jove, si està molt saturat d'aquesta plaga, sí que pot crear-li problemes. Ja no problemes a ells, sinó a les persones, per exemple, que poden fer senderisme, ciclisme, qualsevol cosa que pugen a la serra, el que es trenca una bolsa d'aquestes de cucs, n'hi ha uns pellets que són microscòpics, que el que passa que si fa poc ha caigut i tu passes, t'irrita la pell, els ulls i moltes coses. ¿vale? És un poc perquè posar, o sigui, perquè sàpien que així tinguem el problema i que es hauria d'actuar antes de que vagi més. ¿vale? Per això fem aquesta proposta d'acord. Instar al Consell a adoptar de manera immediata les mesures d'urgència necessàries. Perdone, que ho va modificar l'estic llegit. Instar al Consell a adoptar de manera immediata les mesures d'urgència necessàries per a frenar les plagues de processionària en les zones de la Comunitat Valenciana, entre elles l'Obria del Benicarell, l'Ermita Castelló i tots aquells paratges que estiguen afectats. Instar al Consell a que es doni compte a l'Ajuntament de Castelló-Rugat sobre les mesures que s'adopten i les actuacions que es realitzen en un termini màxim de 2 mesos i traslladar el següent acord al Consell i a tots els grups parlamentaris representats en les Corts Valencianes. El compromís de la paraula. Agraïm que el grup popular ha fet arribar aquesta moció per un problema preocupant. Nosaltres volem aclarir que en contra del que sol pensar-se, la processionària del pi no mata els pins, pareix que sé que quan està així, però no es produeix cap mal. I cada primavera els pins tornen a rebrotar. Així que cal aclarir que la plaga de la processionària del pi sols es preocupa exclusivament per representar un perill per a la salut de les persones i els animals. Cal dir que la Diputació, a través de les brigades d'IMELSA, fa fumigacions a mà selectives, que es poden sol·licitar tots els anys i que altres pobles de la comarca ja han sol·licitat. On es fumiguen les voreres dels camins i les sendes, per a que els pins més propers no tinguin processionària i evitar així el perill per a persones i animals domèstics. Tenint en compte que cap tractament contra la plaga de la processionària dels pins no es pot aplicar de forma general, com es sol·licita en la moció, sense perjudicar altres espècies, creant desequilibris mediambientals, i que, com hem pogut saber, un tractament general és perjudicial per a la nostra natura i per a les espècies, algunes d'elles espècies depredadores de la pròpia processionària i que ajuden a combatir-la, i tenint en compte que ja hi ha un pla per poder sol·licitar a la Diputació a través de les brigades d'IMELSA les fumigacions selectives per a voreres camins i centres on transiten persones i animals de companyia, la nostra conclusió és que aquesta moció no està ben enfocada. Com no? Partido Popular. No res, és algo de lògica, no res en contra del Partit Popular. Jo crec que estic argumentant-ho i explicant-ho perquè s'entenga. Així que creiem oportú que aprovar o esmenar i acordar entre tots un únic punt. Que l'equip de govern es comprometa a sol·licitar en temps i forma a través de la Diputació l'actuació de les brigades per a que s'implique en el pla de prevenció ja existent per a anys vinents. Això és la nostra proposta. Que sí, entenc jo que s'elimini el que han dit i fiquen la proposta no cabria, torna a dir, no cabria la possibilitat de ficar-ho tot. No em sembla una cosa com per a negar-se i s'ha d'aconsellar adoptar altres mesures, però això també, no? Bueno, però Llavors, és el Consell, dins de les mesures que nosaltres podem instar al Consell a adoptar de manera immediata les mesures d'urgència necessàries. El que proposa el compromís és Diputació. Anem a respectar el torn de paraula. Mos pareix bé. Si al Partit Popular li pareix bé, que incloem el que acaba de dir que portava dos compromisos. Dos compromisos com si Diputació pot donar subvencions, puguem posar que també li se demana Diputació, no tinguem ningú, però el Consell puguem ho demanem a l'Estat. No anem a barra No és una barra de mare. Són flexibles, però va, no va ficar un box. Aleshores, en l'afegit que fa el portaveu de compromís, passem a votar la moció. Vots a favor? S'aprova per unanimitat.
Següent punt, acord pel qual s'insta l'excel·lentíssima Diputació a la millora de les condicions de finançament del conveni per a la prestació de serveis socials generals de l'agrupació de municipis de serveis socials de la zona. Castelló és cap de serveis socials de diferents pobles. La Pobla, Benicolet, Sarent, Terrater, Ràfol de Saber, Rogal, Pinet, Montitxelvo i Allai. Per tant, hem acordat entre tots aquests pobles presentar una proposta als nostres plens on demanem que en l'exercici de la responsabilitat que ens toca que Diputació ens dote de més serveis socials. Entenem que és una necessitat de cada volta una població més envellida i és un recurs que tots podem utilitzar i que necessita de més recursos. Passem a un comentari sobre la moció. El popular tampoc? Doncs votem l'acord. Vots a favor? Molt bé. De la mateixa manera, l'agrupació va consensuar un reglament de serveis d'atenció domiciliària a proposta dels tècnics que regula un poc com donar les ajudes i donar l'assistència. Són 4 o 5 fulles, no vaig avorrir-vos llegint-vos-les totes. També està consensuat entre els diferents ajuntaments, on estan representades totes les forces polítiques. Si hi ha algun punt que comentar d'ell, si no passem a votar el reglament. Una cosa a comentar? Vots a favor d'aprovar aquest reglament. Per unanimitat s'aprova. Molt bé. En la convocatòria que vam fer d'aquest ple i en la que veïns i veïnes van poder veure a través de les xarxes socials i dels mecanismes de comunicació de l'Ajuntament, així ja passarem al punt de pregs i preguntes. Però després de la convocatòria van sorgir 5 mocions que per a dur al ple. Aquestes mocions en les que, per exemple, els regidors del Partit Popular estan en dret conforme les dic i el grup Compromís són les negociacions de 3 que ja han presentat. Són totes molt importants, si voleu les llegim per pena, però ninguna és urgent, així que considerem que podem passar-les al pròxim. Us sembla? I si ens sentem a la junta de portaveus i parlem. Molt bé, perquè ja hem tingut el dia. Acordat això, passem a pregs i preguntes. Pregs i preguntes? No? En això s'acabaria el ple oficialment. Alguna qüestió o pregunta del públic que té l'oportunitat de preguntar a tots els regidors? No? Doncs moltes gràcies per la vostra assistència, bona nit i fins a la propera.